des del Partit Popular reiterem una vegada més i com hem fet des del primer dia el nostre suport total a aquestes reivindicacions del MIR, un col·lectiu a qui el Consell, presidit per Ximo Puig, no ha deixat altra opció que la vaga. Des del passat 21 de juliol, fa avui ja 35 dies, els metges residents estan en vaga indefinida per a reivindicar els seus drets laborals. Equiparar la jornada laboral i els descansos amb els metges adjunts, limitar la jornada màxima setmanal a 37,5 hores o la cotització de les hores de guàrdia mèdiques són algunes de les seues demandes. La Generalitat Valenciana està ningunejant els metges residents, precisament aquells que durant els últims mesos han fet un esforç titànic en la primera línia per fer front a la pandèmia per la Covid-19 i que en les pròximes setmanes i mesos van a ser de nou fonamentals per poder seguir plantant cara al virus. En un moment decisiu en l'evolució de la pandèmia com el que estem vivint, no ens podem permetre perdre aquests professionals. A la nostra comunitat estem parlant de prop de 2.600 metges excel·lentment formats i preparats, però que veuen com l'administració autonòmica els dona l'esquena. I no fa falta, senyor Chalmeta, mirar els posts de Facebook, simplement fa falta parlar en algun d'aquests MIRs que són d'ací de la nostra ciutat de Vila-real i que ens comenten quins són els seus problemes. El govern del senyor Puig i la senyora Oltra es mostra incapaç de donar una solució a les demandes laborals d'estos professionals sanitaris, que no només són el present de la sanitat valenciana, sinó que també són el futur, ja que en els pròxims 10 anys està prevista la jubilació d'aproximadament el 50% dels metges de la sanitat pública valenciana. Desgraciadament hem de lamentar el tracte d'aquest col·lectiu de metges interresidents per part del govern de la Generalitat, que ha deixat en evidència una vegada més la seva falta de gestió i la poca capacitat de diàleg social. Senyors de Compromís, és d'agrair que un partit membre del govern autonòmic, per tant un partit que també té responsabilitats en la Conselleria de Sanitat, presenta avui aquesta moció per a reclamar aquestes millores. Ja no és només l'oposició a les Corts, no són només els representants mèdics o els sindicats els que manifesten les deficiències en la gestió de la Conselleria, sinó que ara és també el propi govern qui ho reconeix. La realitat és que un govern d'esquerres, el format per PSOE, Compromís i Podemos, ha estat incapaç de manejar un dit per defensar els drets laborals d'aquests joves professionals i atendre alguna de les seues demandes per revertir la situació de precarietat laboral. Ens alegrem que aquests tres partits sí que hagin donat suport a aquesta reivindicació en el plenari de Vila-real. Ara només falta que s'ho creguen i allà on governen facin possible aquest acord. La falta d'empatia i l'absència de negociació, principalment del Partit Socialista, ha obligat inclús al sindicat mèdic a presentar una demanda contra la Conselleria de Sanitat, curiosament per vulneració de drets fonamentals dels MIR durant la vaga. L'acord entre l'administració i els MIR és possible, com ha quedat demostrat a altres comunitats com Madrid, Múrcia o Castella i Lleó, però el que falta sí, el que falta a la nostra comunitat és voluntat política. La sanitat valenciana és clau per seguir fer front a la pandèmia per la Covid-19, però el personal sanitari està esgotat i seguim veient cada dia les enormes carències en la gestió per part de la Conselleria de Sanitat. Ja no parlem només d'un increment en el nombre de contagis, també els hospitals estan tenint de nou més ingressos per la Covid-19, els retrasos per obtenir els resultats d'una PCR ja augmenten als 4 dies, per tant, necessitem reaccionar i necessitem vindre tot el personal sanitari al 100%. Per això, i acabe, demanem al Partit Socialista i al president Ximo Puig que faci un exercici d'empatia, que escolte les reivindicacions dels MIR i que millore la gestió sanitària de la nostra comunitat. Si ell no pot fer-ho, si no té un moment per a reunir-se amb els representants d'aquest col·lectiu que posa a disposició dels MIR a qualsevol dels 330 alts càrrecs que té el Consell en aquest moment. Els ciutadans necessiten de tots els professionals sanitaris al 100% per fer front a la pandèmia. Moltes gràcies.